el semàfor del Barça-Nàpols. El Barça ha guanyat 3-1 al Nàpols i serà als quarts de final de la Champions League. En verd, els joves marquen el camí. El Barça avui, com diem, ha superat el Nàpols no sense dificultats, ha tingut un partit encanat de més a menys. La primera meitat ha començat molt bé, amb 2 gols ja en els primers 15-17 minuts de joc. El primer de Fermín, que ha estat una de les novetats de l'equip en inici, ha tingut uns molt bons minuts, els minuts que ha jugat entre línies, ha trobat molts espais i, com diem, ha fet el primer gol. El segon gol ha estat obra de Cancelo, però el Barça llavors ha anat a menys, com diem, ha arribat el gol del Nàpols i a la segona meitat ha passat el mateix, ha estat al revés, el Barça ha anat de menys a més. Al final del partit el Barça ha aconseguit el tercer gol, obra de Lewandowski. Com diem, els joves han marcat el camí perquè, com diem, Fermín ha estat un dels destacats, també Lamine ha estat un dels destacats del Barça, sempre ha generat perill, ha tret targeta als seus dos laterals, és un futbolista sempre generant perill, i sobretot avui el partit de consagració de Pau Cubarsí, futbolista central, que en tot moment ha trobat sortides en pilota, ha donat moltíssima sortida a l'equip des de darrere, un jugador que ha saltat moltes línies amb les seves passades, i això és molt important en un central del Barça, i aquest noi té 16 anys, i això encara és més important i és més rellevant. Com diem, avui, gran partit de tots els joves, personificat segurament en la figura de Pau Cubarsí. En verd, l'equip de Xavi. Com diem, avui el Barça ha fet un partit complet, el Barça ha tingut un partit, ha patit en algunes fases, però això és Champions, i el Barça, com diem, avui ha encertat d'inici amb l'equip que ha fet jugar, amb Fermín fent jugar Joan d'enllaç. També ha encertat amb els canvis Xavi, perquè avui, com diem, Sergi Roberto ha sortit a la segona meitat i ha estat protagonista amb el gol que li ha donat el passe del gol a Lewandowski, el gol que donava la tranquil·litat al Barça al tram final. Per tant, avui, com diem, tant d'inici com en els canvis, Xavi ha encertat, a més els ha fet molt aviat Xavi els canvis, ha vist que l'equip a la segona part estava des del costat més i ha fet els canvis al minut 60, per tant avui tot, el plantejament d'inici, els canvis, tot ha estat molt bé i, com diem, el Barça ha pogut aconseguir aquesta classificació. I en verd també la classificació. Com diem, és molt important pel Barça, era molt important classificar-se per quarts de final, el Barça no ho aconseguia a les últimes 2 temporades, havia caigut en fase de grups, era molt important arribar a quarts i el Barça ho ha aconseguit, no sense patiment, com diem, però amb un partit molt sòlid i merescudament, tant a l'anada com a la tornada, el Barça ha merescut estar a quarts i és una molt bona notícia que l'equip hagi aconseguit fer això, com diem, amb un partit molt complet dels joves, un partit també que des de la banqueta ha aconseguit tocar la tecla quan calia, tant d'inici com a la segona meitat, i com diem, és molt important aquesta classificació. Veurem ara què passa després, però era molt important aconseguir passar de vuitens, que ara semblava una fita molt complicada, passar del grup fins a la temporada passada i ara passar de vuitens, i ara veurem què ve, però com diem, partit molt complet del Barça que serà en aquests quarts de final de la Champions League.